L'Eric era pizzero. Li agradava molt tenir aquesta feina. Quan era petit ja volia ser pizzero. Quina pizza més bona! Un dia l'Eric arribava tard a la feina. Anava amb la seva moto, però hi havia molt de trànsit. Mec, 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 rum, rum, rum. Pip, pip, mec, mec. Quan va arribar a la pizzeria, el seu jefe estava molt enfadat i el va fer fora. L'Eric estava molt trist i plorava. Jo no volia arribar tard. Quan l'Eric va arribar a casa, el seu jefe el va trucar al mòbil. Li va dir que tornés i que el perdonava. L'Eric estava feliç de la vida. Vinc ara mateix! Iupi!